La llebre amb ulls d'ambre, d'Edmund Wall, llegit per Sió. L'Emmy, amb 18 anys, extraordinàriament guapa i fabulosament vestida, sap el que vol. És molt prima, té uns cabells castanys i uns ulls grisos preciosos. Té una mena de lluminositat, la rara qualitat d'algú que es veu que està còmode per la manera com es mou, i l'Emmy es mou esplèndidament. Té bona figura i porta vestits que li ressalten la seva cintura prima. Com a guapa i jove baronessa, l'Emmy tenia totes les cartes per al triomf social. S'havia criat en 2 llocs, a la ciutat i al camp, i se sabia moure tant en un lloc com en l'altre. Fins als 13 anys, l'Emmy va tenir una institutriu dòcil i manejable, dotada de molta traça per mantenir la pau a la sala d'estudis i de cap altra habilitat.